El secretari general d'Iniciativa per Catalunya i candidat a les eleccions al Parlament ha reclamat que en un nou tripartit hi hagi una manera diferent de pensar sobre els impostos, el mercat de treball i les energies renovables. En una entrevista a l'ACN, Joan Herrera ha afirmat que cal traslladar aquesta nova forma de pensar a Madrid. Jo crec que el que necessitem també és un to del govern que li digui al govern Zapatero: escolti'm, no pot ser que vostè elimini l'impost de patrimoni perquè m'acaba repercutint a mi. I perquè no és lògic i no és just. Jo crec que necessitem, per tant, un govern que en matèria fiscal, en matèria de renovables, en matèria laboral, pensi d'una manera diferent, però també que tingui un to en Madrid també diferent. En el terreny dels impostos, per exemple, Herrera reconeix que a Catalunya no ha estat fàcil tirar endavant la pujada de l'IRPF, però ha defensat que finalment les forces del tripartit han arribat a un acord. Finalment, el que hem aconseguit és que hi hagi acord. Que hem estat discutint, que hem parlat, que hi ha hagut canvi de postures, que tothom ha hagut de cedir per descomptat. Però el que és rellevant és que a Catalunya les coses no les fem igual que les fa el govern Zapatero i que les fem demanant les forces que més tenen, i això és una bona notícia. Herrera ha apel·lat també a la necessitat que a Catalunya es faci un diagnòstic diferent del de Madrid per fer front a la crisi i ha avisat que si aquest diagnòstic no és possible i el govern fa una política seguidista de Madrid, no voldran formar-hi part.